Per tercer any consecutiu, el 75% dels comerços han incrementat o mantingut vendes i beneficis. És una de les conclusions d'un estudi de l'Escòdia Tot Catalunya per analitzar l'estat del sector que apunta a una recuperació. Bona nit. Avui també tenim una destacada notícia en l'àmbit sanitari. L'Hospital Universitari Mútua Terrassa fa la seva primera donació d'òrgans en asistòlia controlada, és a dir, que provenen de malalts que moren per aturada cardíaca. Txell Mires porta la passarel·la del 080 a Barcelona la seva particular visió de l'indi nord-americà. La dissenyadora terrassenca s'ha inspirat en les novel·les de Thomas Pembauer per crear la col·lecció Tardor-Hivern del 2017. Continua la recuperació en el comerç després d'uns anys molt durs marcats per la crisi. Segons un estudi de l'Escòdia fet a tot Catalunya, però, aquesta recuperació és lenta i progressiva. De fet, una quarta part de les botigues consultades no ha tingut pas un bon 2016. Continua la recuperació del comerç, però un 25% dels establiments no millora i continua disminuint vendes. És la conclusió de l'enquesta feta per l'ESCODI, l'Escola Universitària de Comerç, sobre l'estat de salut general del sector a Catalunya el 2016. Per tercer any consecutiu, el 75% de les empreses han incrementat o mantingut vendes i beneficis. Aquesta dada es considera molt positiva perquè consolida la millora. L'estudi posa de manifest que durant l'any passat hi va haver més vendes i més obertures, però amb menys marges comercials. També es destaca que la celebració del Black Friday ha modificat els hàbits de compra i ha avançat la campanya de Nadal. I pel que fa a les rebaixes d'hivern, s'ha detectat una millora dels ànims dels clients. El document posa de manifest que el 41% dels comerços, que habitualment fa rebaixes, les va començar abans de Reis. Altres evidències de la recuperació de les vendes fan referència a la contractació de venedors. Segons l'informe de l'Escodi, un 84% de les empreses havia contractat personal en els darrers 12 mesos i el 20% ho havia fet més de 5 vegades. En canvi, en aquelles botigues que continuen disminuint les vendes, les causes passen per dificultats estructurals, bé sigui pel model de negoci o per la ubicació dels establiments comercials. Com serà Terrassa l'any 2050? Aquesta és una pregunta que es fan des de la Universitat Autònoma de Barcelona amb la creació d'un màster i recolzat per l'Ajuntament de Terrassa. Els alumnes i investigadors que hi han pres part compten amb dues coses que són segures. La ciutat serà més vella i conviurà amb el canvi climàtic. Terrassa 2050, envelliment i canvi climàtic. És un màster de geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona i recolzat per l'Ajuntament de Terrassa per incentivar l'estudi de la ciutat des de l'àmbit geogràfic, poblacional i urbanístic. Nosaltres pensem en una Terrassa del futur, en concret en un horitzó del 2050, amb dues coses que sabem del cert. Una, el canvi climàtic, no?, que tots els estudis ens estan indicant, doncs, aquesta situació de canvi climàtic, i un altre és amb un envelliment general de la població mundial. Amb aquests dos elements, no, de canvi climàtic i envelliment de la població, es tractava de fer un exercici de pensar quins possibles escenaris es donarien en indrets concrets a la ciutat de Terrassa. Aquest dilluns a la Masia Freixa una representació dels 36 alumnes de 7 països que en els darrers 4 mesos han treballat aquest màster han presentat 23 propostes en 58 projectes de tots els districtes de la ciutat. Treball, si voleu, de dinamització social en els barris. I aquí els estudiants, doncs, han proposat casals, no? Centres creatius de diversos tipus, no? Des de, aprofitant molt a vegades la mateixa... La mateixa, diguem, arrel de cada barri. No? La voluntat de recuperar un espai públic per a la ciutadania, un espai públic que faciliti la mobilitat d'aquesta població envellida, que li doni autonomia, que li permeti fer un dia a dia autònom i saludable. L'Ajuntament va signar un conveni amb el Departament de Geografia de la Universitat, impulsor del màster, per facilitar l'execució d'aquests treballs d'investigació. L'Ajuntament ha facilitat als alumnes les bases estadístiques i cartogràfiques per poder fer una diagnosi fiable de la situació dels barris. També han comptat amb la col·laboració dels tècnics municipals.
L'Ajuntament informa els ciutadans del calendari fiscal per aquest 2017. Ho fa cartejant a domicili i també a través del 050 i de la seva seu electrònica. Saber el calendari fiscal és important també per saber a quines bonificacions i exempcions es té dret. L'Ajuntament està fent arribar als domicilis la informació del calendari fiscal d'aquest 2017, amb totes les bonificacions a les que els ciutadans es poden acollir. Les exempcions poden ser capacitat econòmica, de caràcter social, per bon comportament ambiental i per al foment de l'activitat econòmica. Per aquest any s'ha aprovat un escalat per capacitat econòmica que contempla bonificacions des del 25% fins al 90% en les següents ordenances: plusvàlua, l'IBI, les taxes sobre la gestió de residus, centres docents de titularitat municipal, instal·lacions esportives, animals de companyia, horts municipals i cementiri, entre altres. Les bonificacions a famílies nombroses també segueixen un escalat per ingressos, amb trams segons el nombre de fills i amb bonificacions de fins al 90%. L'any passat, l'Ajuntament va donar ajuts al pagament de l'IBI i bonificacions fiscals per un import de més de 4 milions d'euros, una xifra rècord que iguala a la del 2014. El calendari fiscal i totes les bonificacions existents es poden consultar a la seu electrònica, trucant al 010 i presencialment a les oficines d'atenció ciutadana. I atenció a aquells que es desplacin habitualment en cotxe a Barcelona. En els dies més contaminants estarà prohibit circular per les rondes en les franges horàries més crítiques. La mesura afecta els vehicles més contaminants, els cotxes de benzina fabricats abans de l'any 2000 i els dièsels anteriors al 2006. L'àrea metropolitana de Barcelona vol posar fre a la contaminació i millorar la qualitat de l'aire. Per això ha aprovat un protocol d'actuació que s'activarà en els dies de més pol·lució. El programa metropolità conté 33 mesures específiques en els àmbits de la mobilitat i del medi ambient. La més important és que els cotxes més contaminants no podran circular per les rondes ni per l'interior de la ciutat en les franges horàries més crítiques. A partir de l'any 2020, aquestes restriccions s'aplicaran tot l'any. La prohibició serà per als cotxes de benzina fabricats abans del 2000 i els dièsel anteriors al 2006. Si bé aquestes limitacions afectaran sobretot la ciutadania de Barcelona, també ho faran a totes aquelles persones que s'hi desplacen a diari en cotxe, principalment per treballar o estudiar. Aquest col·lectiu prové principalment de les ciutats més properes, però també de les localitats que formen la regió metropolitana a la que pertany Terrassa. En el cas de Badalona i l'Hospitalet, hauran d'implantar de forma obligatòria zones urbanes d'atmosfera protegida al centre de la població. La resta de municipis s'ho estan plantejant. L'àrea metropolitana de Barcelona donarà de forma gratuïta una targeta verda de transport públic a qui doni de baixa un vehicle altament contaminant. La validesa serà de 3 anys. Per a la resta de casos, aquelles persones que hagin de deixar el cotxe a casa en cas d'episodi ambiental podran utilitzar el títol diari de transport T episodi, que costarà 1,8 euros. I els hem de parlar ara d'un cas de desaparició. Des de dissabte que el Kevin, un adolescent de 15 anys, no torna a casa després de passar una nit a casa d'un company. En no tornar a casa, els pares han alertat aquest dilluns de la seva desaparició a la comissaria dels Mossos, que s'han fet càrrec del cas. També hi ha veïns que diuen haver-lo vist pel seu barri a Can Parellada aquest dilluns al vespre, quan la família denunciava la seva desaparició. El noi fa gairebé 1,80 m d'alçada, és d'estructura forta i de pell morena. Els Mossos, de moment, no descarten cap hipòtesi. Per qualsevol informació que puguin aportar o que vulguin saber, poden trucar al telèfon 695 72 31 74. Parlem ara de l'àmbit sanitari. Quan una persona mor, hi ha diverses circumstàncies en les que els seus òrgans es poden donar. Una d'elles és amb asistòlia controlada, que permet donar els òrgans del difunt quan ha tingut una aturada cardíaca. Mutu a Terrassa ha estat el primer hospital no transplantador en utilitzar aquesta tècnica aquest any. L'Hospital Mutua de Terrassa ha fet aquest gener la seva primera donació d'òrgans en asistòlia controlada. Es tracta de malalts terminals que moren per aturada cardíaca. Fins ara aquest tipus d'intervencions es duia a terme per mort cerebral mentre el cor continuava bategant i irrigant els òrgans. Aquesta primera donació ha estat de ronyons i teixits. Un cop que mèdicament no és possible guarir aquella persona, sabem que la situació és irreversible, que es conduirà a la mort, doncs plantejar aquesta possibilitat a la família i en aquell cas, doncs, bueno, en el moment en què es produeix la mort, amb el cor aturat, doncs, complint tota aquesta normativa, es produeix, es dona lloc a la donació d'òrgans.
cosa que fins al moment doncs, no era possible. Asistòlia controlada vol dir que tu saps en quin moment es pararà el cor, perquè estàs veient que aquesta persona s'està apagant i tu controles el moment en el que pots fer aquesta intervenció. Es dona la circumstància que es tracta de la primera donació d'aquestes característiques feta aquest any en un centre que no és trasplantador. Mútua és un hospital generador, gràcies a la coordinació entre els diferents serveis i l'Organització Catalana de Trasplantaments. Això ens permet que selecciona molt bé el donant, no sols puguin donar doncs, ronyons, que el primer teix òrgan que es va donar, sinó que ara és possible la donació de ronyons, fetge, pulmons, a més dels teixits que depenen també de les característiques del pacient. Però la primera dona més por, però després veus que és factible i que, bueno, que són malalts que al final poden ajudar altres persones i si es pot muntar, pues, és millor. A nivell de Catalunya, l'any passat es va arribar al rècord històric en donació d'òrgans. En el cas de la sistòlia, es va registrar un increment del 52,2% respecte a l'any anterior, amb un total de 105 donants vàlids. Els alumnes i professors de l'Escola Pia també van celebrar ahir el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, conegut amb les sigles DENI. Pels alumnes del centre es van reunir a partir de 17:45 de la tarda al pati per tal de reflexionar sobre la pau i van deixar la seva empremta pintant les lletres del DENIP i escrivint missatges de pau. El Dia Escolar de la No Violència i la Pau, fundat l'any 1964, és una iniciativa no estatal, no governamental, no oficial, independent, lliure i voluntària. Ja es practiquen escoles de tot el món i hi estan convidats a participar als centres educatius, els educadors i els educants de tots els nivells i també de tots els països. I abans de passar als esports, els direm que el programa Activa el Més 60 començarà el 13 de febrer i ho farà amb més activitats, centrant-se sobretot en les esportives i culturals. Entre les novetats hi trobem, per exemple, cursets per millorar l'autonomia i la seguretat en els desplaçaments per la ciutat. Proposar una àmplia i variada oferta d'activitats culturals, relacionals i saludables adreçades a la gent gran. Aquest és l'objectiu de la nova edició del programa Activa el Més 60. El calendari d'actes comença el 13 de febrer i inclou un total de 39 activitats. Destaquen, però, les 7 noves propostes relacionades majoritàriament amb la cultura i la promoció de l'esport. Aquest increment de l'oferta s'emmarca en el conjunt d'accions desenvolupades per l'Ajuntament en el marc del projecte Terrassa Ciutat Amiga de les Persones Grans i dona resposta a les diferents peticions dels usuaris de les darreres edicions. Les novetats són visites al consistori, cursets per millorar l'autonomia i la seguretat en els desplaçaments per la ciutat, entrada gratuïta als assajos de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48, tallers organitzats per l'entitat El Llibre de la Vida, activitats físiques de diversos tipus i visites guiades a exposicions. A més de les novetats, el programa recull les activitats que més èxit han tingut en anys anteriors. Així, el 2016, un total de 2.335 persones majors de 60 anys hi van participar. El programa es distribuirà pels diferents equipaments municipals en forma de fulletó i també es pot consultar al web municipal. Aquest dimarts s'ha acabat el mercat d'hivern a tercera divisió. Fins l'últim moment el Terrassa ha estat fent remodelacions a la seva plantilla. El club agarenc ha fet oficial la baixa del porter Sergi Tienda, que durant tota la temporada ha estat a l'ombra d'Ortega, el titular de la Lliga. Tienda va arribar al Terrassa aquesta temporada procedent del Sabadell, on va ser el porter de la Copa Catalunya, però va decidir canviar d'aires al disposar de pocs minuts a la segona divisió B. A tercera, el porter agarenc tampoc ha disposat d'oportunitats, ni amb Toni Rodríguez ni tampoc amb Agustín Vacas. El seu substitut és Uri Vives, segons ha fet oficial al Terrassa aquesta mateixa tarda. El porter barceloní, resident a Sant Quirze del Vallès, ha defensat aquesta temporada els colors del Rubí a la primera catalana. D'altra banda, també s'ha comunicat la cessió d'Enric Vega, que també disposava
de pocs minuts a la Lliga, a la Muntanyesa fins a final de temporada. El davanter garenc va arribar al club procedent del Jàbec i, tot i alliberar-se una fitxa, la direcció esportiva del Terrassa ha decidit no cobrir-la i la primera plantilla es queda, doncs, amb 21 efectius. Sort diferent per als equips agrencs de la segona catalana de futbol. El passat cap de setmana, el Terrassa Futbol Club 1906 va guanyar a domicili el Roda de Ter per 0-2, mentre que el San Lorenzo va caure per 2-3. Els de Mariano Guerrero van fer un bon partit contra el Sabadell Nord, segon classificat, però els errors en defensa els van condemnar. Als 5 minuts, els visitants van fer el 0-1, quan una pèrdua d'Ibra va acabar amb una acció en la que Danilo va introduir la pilota en la seva pròpia porteria. El San Lorenzo va tenir opcions per empatar, però el Sabadell Nord va marcar de nou abans del descans. Els agrencs van reaccionar a la represa i en 10 minuts Fran Vega i Omar van igualar el partit. Quan semblava que es repartiria un punt per cada equip, Marc Martí va fer el gol de la victòria per al Sabadell Nord a 4 minuts del final. El San Lorenzo ocupa la 13a posició amb 24 punts, 3 més que el Terrassa 1906, que es manté en zona de descens. I a la Lliga Nacional Juvenil, el Jàbec i Terrassa s'ha retrobat amb la victòria després de 3 jornades sense aconseguir-la. En un final de partit vibrant, l'equip de Dani López va superar el filial de l'Espanyol per 4-3. Guillem Anglada va equilibrar en el segon temps el gol inicial del Jàbec, obra d'Adri López, però tot seguit Marquès faria el 2-1 per als agrencs en una jugada molt embolicada dins de l'àrea visitant. No hi va haver temps per celebracions perquè en la següent acció de perill, Irzan marcaria de falta, situant de nou l'empat en els últims minuts de partit, però es veurien 3 gols més en només 2 minuts. Raúl Manso col·locaria de nou el seu equip per davant, però Irzan equilibraria el partit amb un fort xut. Quan semblava que s'acabaria el partit amb aquest resultat, Marquès va fer el definitiu 4-3. El Jàbec es manté 7è amb 32 punts. I deixem el futbol i parlem ara d'hoquei patins. L'Esfèric va patir una contundent derrota al pavelló de la Maurina contra el Voltregà. Les usonenques van golejar per 1-7 i, tot i aquest mal resultat, l'Esfèric s'ha acabat classificant per la Copa de la Reina gràcies a la combinació dels altres resultats. L'Esfèric disputarà per tercer any consecutiu la Copa de la Reina d'hoquei patins, tot i que aquest cop s'ha classificat in extremis, ocupant l'última plaça. Dissabte va sortir golejat davant el segon classificat al Voltregà, que va guanyar còmodament per 1-7 en la seva visita al pavelló de la Maurina. Les agrenques depenien d'elles mateixes per a classificar-se, però la derrota obligava a l'ensopegada d'algun dels seus perseguidors. Al final, els empats del Corcón i Vilanova en aquesta última jornada de la primera volta i la derrota del Cerdanyola han permès a les agrenques ocupar plaça per la Copa, que es disputarà del 10 al 12 de març a Lloret de Mar. El partit contra el Voltregà no va tenir història i en tot moment les usonenques van exhibir el seu potencial, demostrant que ara per ara són superiors a l'Esfèric. Al descans ja guanyaven per 0-3 amb gols de Natasha Lee, Aina Arxer i Nara López. La tònica es va mantenir a la represa. L'Esfèric no va donar sensacions de poder competir contra un Voltregà molt resolutiu en atac i que va aprofitar molt bé les concessions en defensa de les terrassenques. Erika Girardello va aconseguir el gol de l'honor per a un Esfèric que haurà de millorar i molt la seva imatge en aquesta segona volta. Aquests resultats des que hem vingut des de Nadal doncs, ens està costant molt, ens ha tocat algun equip bastant forts i després doncs, això doncs, ho hem pagat. Doncs a seguir treballant, a seguir lluitant, a esperar doncs, de poder la pròxima setmana de poder tenir un resultat positiu. Quan venen els resultats positius, vulguem o no, també les sensacions de les noies doncs, també és molt millor, les ganes que s'hi posen doncs, també, i bueno, intentarem doncs, que les coses surtin millor i seguir puntuant. Dissabte, l'Esfèric rebrà la visita del Ribes Les Lagunes de Madrid, equip que lluita per mantenir-se a l'hoquei Lliga. I acabarem els esports amb hoquei sobre herba. Roger Pallarols no continua al front de la selecció espanyola masculina sub-21. Tot i que la Federació Espanyola d'Hoquei no ha fet oficial encara, s'està buscant substitut per al tècnic agarenc. Pallarols va accedir al càrrec fa 2 anys i tenia una oferta per renovar el seu contracte uns anys més, però ha decidit
posar fi a la seva aventura com a seleccionador sub-21 per motius personals. Amb el tècnic terrassenc, l'equip espanyol va acabar 6è al passat campionat del món de la categoria celebrat al desembre, a l'Índia. S'espera que en les properes setmanes s'anunciïn els noms dels dos inquilins de les banquetes sub-21. Pallarol seguirà vinculat al seu club, l'Atlètic Terrassa, treballant amb els equips formatius. El Centre d'Arts Escèniques estrena temporada amb la reposició de l'emblemàtica Oques Cretines, un cabaret literari de Carl Valentin que la companyia teatral El Globus va versionar l'any 1980 a Tafalitats, del mateix director alemany. Amb traducció de Feliu Formosa i ara dirigida per Lluís Amallol, Oques Cretines és un recull de monòlegs, diàlegs, escenes i cançons escrites amb l'especial joc verbal de Valentin i que Formosa, adaptat a la llengua i costums del país. El grup Taganrog Teatre és una jove companyia que es va estrenar amb un tràgic sense bolet de Chekhov i que ara afronta el seu segon muntatge amb una obra que a Terrassa encara es recorda entre els ambients teatrals. Un muntatge que el públic va sortir satisfet per la seva comicitat, el to grotesc d'algunes escenes i també l'absurd de moltes situacions. Paral·lelament, el CAIT, recordem-ho, organitza una exposició sobre el globus al vestíbul del Teatre Alegria. Per una farmacèutica saber que vol un client si el client no li ho diu. Les oblidem més fàcilment. I la pianista Esperanza Martín va encetar aquest dissabte la programació de música de l'Auditori Municipal. Ho ha fet amb l'espectacle Luces i Sombres, en el que ha buscat el contrast sonor i lluminós de diversos artistes que van agafar la pintura com a punt de partida del seu procés creatiu. És el cas de Sergei Rachmaninov o la suite Ibèria d'Isaac Albéniz. A la segona part del concert, la pianista va enfosquir el concert amb la sonata 958 de Franz Schubert. El programa de l'Auditori continuarà el dijous 9 de febrer amb un concert d'estudiants i professors del Conservatori que interpretaran peces de guitarra de l'època modernista. I seguim amb música. El músic terrassenc de hip-hop Beto ha presentat aquest diumenge a la Nova Jascava de Terrassa el seu primer treball titulat Los pies en el suelo. El disc consta de 16 talls on tots i cada un d'ells estan escrits pel raper agarenc. Al costat de les 6 col·laboracions que completen el tracklist, fan de Los pies en el suelo un àlbum molt personal amb una varietat d'estils que van des del funky fins al rap hardcore. Els instrumentals pertanyen a diversos productors a nivell nacional i internacional i tota la barreja i mastering és a càrrec de Quart Beats, amic i productor del raper. El disc està publicat a través de la discogràfica i estudi de gravació Temps Record. Y no veo casi nada porque las nubes están primero. Tiro pa'lante y dos adolescentes y me sorprendo porque lo veo más el culo que los dientes. Con este panorama simplemente reo y entre saludos y suspiros yo me olvido del frío de atrás. Oh, tras este lapsus, sigo caminando sin ningún rumbo fijo, pero lo estoy disfrutando. Porque confieso que a veces va de perlas estar con uno mismo. Tienes algo dentro, no puedes explicarlo. Lo sientes como fuego y no puedes remediarlo. Te dice que luces y sientes adrenalina. I us acabarem dient que la dissenyadora terrassenca Txell Mires ha desfilat la seva propera col·lecció Tardor-Hivern a la passarel·la del 080 Barcelona. Mira, s'ha inspirat en les novel·les d'indis americans firmades per l'escriptor Tom Spanbauer. Les models han lluït vestits amb plumes, ponxos i capes, trencant la línia minimalista que últimament havia mostrat la dissenyadora. El patronatge ha seguit, això sí, la marca de la casa, amb superposició de capes, asimetries i volums grans i amples. Fins i tot també s'ha vist alguna corona de plomes. Doncs en mode que acabem avui, tornarem demà. Mentrestant, poden seguir l'actualitat al web
terrassadigital.cat, també a les nostres xarxes socials i a la Ràdio Municipal de Terrassa. Bona nit.